No sé què anar a fer, tio. Estic més perdut que el barco de l'arròs. O sigui, com que no sé què fer. No puc demanar, no puc sol·licitar al mercat de... Per canviar de càmera. Ara com es fa per... Per fer el salto... Tinc res per fotre res. Aquells altres dos que són, tio, que no tinc pell. Com cony fa? On està? Cap on jo anava, tio. Bueno, com que no sé què fer... Com es sol·licita ara? Podria mirar com es... No puc fer res, tio. Necessito comprar... Això és una estació de... Una de demanar pista, no? Per poder aterrar. Many months later. Ja m'està intercenint de nou. Vull provar entrar a una conflict zone d'alta intensitat. Aviam que serà la meva primera vegada, aviam què tal. Fins ara he aconseguit evadir-me sempre d'aquests mamons que intenten... Ah, mamon, com estàs? Bé. Quin constipat que tinc, tio. Ui. Bueno, algun dia arribaré. Era ja la segona vegada que m'intercedien de camí cap aquí. I segurament no serà l'última. A veure... Fins ara he provat les de baixa intensitat, la vaig provar amb Neos. Però falta a veure aquestes d'alta intensitat també amb què tal és. He decidit lluitar sempre que sigui contra la federació, o sigui que sigui amb els autòctons que són anarquistes. És un país, un sistema anàrquic i estan en guerra civil i ho controla una d'això que es diuen els, no sé què, de la droga de Norway de Mil, que és el sistema on estic. Els independents of Norway de Mil és els que manen el sistema i aquests són la facció que controla aquí és les drogues. Benvinguda sigui totes les drogues. Vinga, fotem més. No em queda res. La pantarella, i la pantarella, i la pantarella. Hòstia, Drake Empire o Norway de Mil Monarchy? Els autòctons són aquests que són els anarques, no? I aquests són els que no deixen. Ens la juguem amb aquests. Trasca. Vinga. Uf. Ja me n'està donant compte aquesta. Allà baix. Vale. Anem a mirar els subtargets. No la tinc escanejada encara. Target shields offline. Subtargets. Power plant. Vinga, vamos. Under attack. Under attack.
Vinga, vinga, castanyetes fresques. Target destroyed. Target shields offline. Target shields online. Vinga, anem per segon. Target shields offline. Target destroyed. Següent. Aquestes ja són unes filles de puta, Ja. Bueno, les que teníem donen moco de pavo, però aquestes últimament, tio, van... Que està molt sol aquí. Ah, què cony. Sí, mariques. Target destroyed. Fills de puta, tio, m'està fent gastar. Lo que deia, tio, que les putes ASPs, tio, són unes tocades. Cabron, que xoca, tio. L'ho dit. L'ho dit, que ha xocat. Fill de puta, tio.
Target destroyed. Intentaré carregar els escuts sense haver de carregar un banc d'escuts d'aquells, tio, i gastar-lo, tio. Bien. Under attack. Target shields offline. Target destroyed. Repot de puta ese, tio. Com el que costen, tio. Target shields offline. Two 2,000 years later. No és el sistema més ràpid i més efectiu, però és el més barat. Els làsers que porto no gasten munició, clamen amb energia i no de repostar. 54.000. Podem fer una mica més. Ens queda una d'escuts encara, doncs aviam. Mira, per allà hi ha tiros. Drug Empire of Norwaylemil, l'imperi de la droga de Norwaylemil. Vinga, la piton. Years later. Com podeu veure, no sóc massa parlador.
Però tot i així hem fet una miqueta de calor. No és el més fructífer, però almenys t'ho passes bastant bé, és divertit. Lluites, és més arriscat, també, perquè totes les reparacions d'aquestes són cares. Bueno, i els recarregadors aquests d'escuts no són baratos, tampoc, les recàrregues. Però bueno, de tot això que tenim... Ara no surt, que bé. 67.000, posem que guanyi 50.000. Bé, doncs 50.000. Benvingut seguit, no? Doncs aquí cobrarem els bonus aquests i tornarem al combat. Com podeu veure, ja no és la mateixa nau que portava en el primer vídeo ni en el principi del joc, evidentment, clar. Ja porto temps jugant, ja sé com s'aterra, ja sé disparar, com podeu veure, ja sé matar, ja sé marcar objectius, ja sé marcar... Ja la cosa ha canviat molt. La veritat que és un joc molt entretingut. Mira, ara podreu veure com s'aterra i tot això que us deia abans, que això sí que... Ara sí que ho sé fer i tota la mandanga, no? Heu vist com em lluitava, heu vist com... Això, ara aterrarem, repararem la nau, perquè a més aquest 16% que m'ha tret em costarà una fortuna. Sí, no sé ni si guanyaré 50.000, el que deia abans, em sembla que guanyaré encara menys. 64.000, amb sort, amb sort arreglo la nau i gràcies. Bueno, el serveix per pujar la reputació d'aquí a l'esquerra, on veureu Combat Rank, Competent, Merchant, Scout, bla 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 bla, doncs aquí. A mesura que vas cobrant, quanta més pasta guanyis amb combat, aniràs pujant de rango. Igual que d'altra manera, si guanyes pasta comerciant, doncs puges de rango, i si guanyes pasta doncs explorant, vas pujant de rango, però no puges de rango per lo que explores, sinó per realment la part, o sigui, quan finalitzes la missió, no perquè te n'hagis anat a la Conchinchina a explorar o perquè vagis molt carregat de mercaderia, sinó mentre compres i vens, o sigui, només compten els beneficis que entreguis de cada tipus. Molt bé, veus? S'havia d'anar aquí, a contactes, i a contactes, al submenú de contactes, surt demanar docking, i si demanes docking doncs te'l donen normalment. Si no el demanes molt a prop i no et flipes. Sí, va. Aquest joc sí que el jugo amb joystick, veus? En canvi, l'helicòpter del Battlefield el jugo amb teclat i ratolí. Aquest sí que el jugo amb joystick. El joystick és xulíssim. Xulíssim, estem molt ben preconfigurat amb el joystick també. No he hagut de fer cap canvi, només una tecla que m'agrada més o no una tecla. I res més. Molt bé, anem. Quan surt la broma de les reparacions? Ja veuràs. Mira, 12:30, 42 i 2, 44, i jo en cobraré 64, guanyo 20.000. Però el bé que t'ho passes que, tio. Molt bé, aviam. Cobrarem aquí 67.000. De la... I aquí, ni res, no? Suposo que menys aquí tampoc. Black Market no tinc res per comprar o per vendre. Refuel all. Reparar tot. I... Toma, i 2.400 més. 12.000, o sigui... Si he guanyat, què? 18.000, tio. 18.000. Però bueno. He de practicar combat. I ja em va bé. Mentre no perdi, mentre no em follin, i no perdi calés, encara que guanyi pocs, me la pela. A poc i bona lletra. Aviam, aquí no ens fotem ara, vinga, aquesta. Alta intensitat de nou,
S'han acabat aquí les bromes. I tornem a lluitar amb els drogadictes. Els drogadictes de Norway Lemil. L'imperi de la droga de Norway Lemil. Landing gear retracted. Traiem les rodes, fotem un... En fotem un altre. I ja podem saltar. Frameshift drive charging. Això està aquí mateix, així que no cal que anem massa ràpid. 2, 1, engage. Això serà un pim-pam-pum. 3, 2, 1... Safe disengage ready. Cling! El puto missatge de la nena, i al principi no ni el vaig veure, tio. Vale, aviam. Factions. Drog. Les drogues, vinga, som-hi. Ulo! Està la cosa calentita, eh? Vinga, què tenim aquí? Una cobra. Hop! Under attack. Target shields offline. Filla de puta, tio. És un mes... Es va jugar molt millor que jo, tio. On estàs? Ei! Que xoca. Aviam. Si tu mores més ràpid. Under attack. No està tocant la flauta, la puta cobra aquesta, no? Target shields On online. ets? És normal, aquí. Ai, que me l'adelanto! No. Tinc un encenedor que encén a la primera. Target shields offline. Per entendre el que estic parlant heu de ser seguidors de la saga. Però... Qui collons em dispara, tio? Hi ha una altra nau que m'està tocant els collons, no? Molt bé. Fantàstic, això, tio. Després miré per ella. Target shields online. La puta de l'uset, no tinc escuts al subnormal aquest. No, jo també. Au. Attack. Aquest mamon, Target shields offline. l'únic que està fent, tio, és que hi hagi un darrere que no pari de tocar-me la flauta, tio. Vas, tio, no fugis, cabron. El puto vibra aquest d'aquí tomant-me els collons, tio, no gastem. He de gastar els putos escuts o aquests merdors.
Vale, aviam on està la puta Viper. Després hi ha una anaconda també, tio. Està clar que no he de deixar que em baixin el hull, tio, si no em surt supercar. La reparació és el més car, tio, mira, l'altre encara. Target shields offline. Six and a half hours later. Pumba. Target destroyed. Vinga. Pim-pam, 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 pim-pam. Online. Un altre cop escuts. Fora escuts. Under attack. Target shields offline. Moriràs. Au, adéu. Target destroyed. One eternity later. Target destroyed. No em queda cap, vaig a reparar. Que no em surti més cara la cosa. Frameshift drive charging. Ready to engage. 4, 3, 2, 1. Engage. Bueno, fins aquí
una mica d'això, jo vaig a seguir lluitant, però ja... En tenim prou per avui, no?, de vídeo. Vinga, Titus, fins un altre... Adéu.